dia. Estem ja arribant a la part final de com es construeix una frase en present perfect simple o simplement present perfect. Recordeu que el simple d'aquí sovint ens el deixem i diem present perfect simple quan sovint diem simplement present perfect. Si heu vist aquest símbol d'interrogació ja podeu endevinar que el que farem avui és parlar de les interrogatives amb el present perfect simple. Okay, so let's begin. Because it's perfect, I need the verb have, and because it's a question, the verb have is going to appear in this position. So, have I, have you, has he, she, has it, sorry. Have you, have they. Sí, alguns quan heu vist que posava el has heu dit aquí el profe ara ha perdut l'anglès, l'ha perdut. No us preocupeu. Have I, have you, has he. Ens queda el participi de passat. Els dos models que utilitzàvem fins ara eren el work i el write, així que seguim amb el work, per exemple. Ja el tenim en participi. Recordeu que el participi acaba en ed, igual que el passat. El participi de passat acaba igual que el passat. És una casualitat. I diríem, have I worked? Jo he treballat. Si tinguéssim un atac d'amnèsia, podríem dir aquesta frase, have I worked? Have you worked? Have you worked enough? Que has treballat prou? Has he worked? Has she worked? Has it worked? Ha treballat ell? Ha treballat ella? I en el context del it, normalment, si utilitzem el work, això no estava previst, però hauríem de traduir com funciona, no? Ha funcionat? Heu canviat una peça en una màquina i podeu dir, has it worked? Ha funcionat? Have we, have you, and have they worked? I el mateix si fos amb el written. Have I written? Have you written? Has he written? I ja us podeu imaginar la resta. Now, if you notice, I have left this big box here. And this box is because it's optional. We can have what? A WH word. A WH question word. Perquè a vegades necessitarem preguntar si tu has escrit. Però a vegades voldrem preguntar què has escrit. What have you written? Doncs la posició d'aquestes paraules, que recordeu que són who, what, where, when, why, whose, i les combinacions amb el how, com per exemple how much o how long, doncs totes van en aquesta posició. Crec que amb això queda bastant complet tot. Fins aquí teniu tot el que seria l'estructura bàsica del present perfecte. El que ara anem a analitzar és quan s'ha d'utilitzar. I si recordeu la primera part del vídeo afirmatiu en què vam parlar del present perfect, em sembla que allà ja vam mencionar que encara que es digui present, en realitat el que estem fent és un passat. Anem a veure-ho en el següent vídeo.